Ja estem en directe. Va, ho anunciaré per si algú es vol apuntar, que no crec. Sí. No crec, perquè la gent Ui, perdó, perdó. té coses millors a fer. Saps quin canal tinc ara obert? El de les gambes, tio. És una passada. 125 espectadors i compte que només hi ha una vintena de gambes ara. Quan s'emplena que n'hi ha, no sé si n'hi ha, potser un central o 200, ho peta. Avui estaven a 800, 800 espectadors, les gambes. 800 a quina hora? 800, cony, al migdia. En ple migdia, xaval. En ple migdia. Jo aquestes coses no les entendré pas mai. Jo és que m'enganxa perquè no ho entenc. I per això m'enganxa. Per això és un... Ja estem en directe? Sí, estem en directe. Ah, ja m'ho has dit, m'he posat nerviós. Però per què, eh? Perquè jo sempre em poso nerviós. Entro del 7 Days i em poso nerviós. No ens mira ningú i em poso nerviós. Oye, que m'autosento. Quina mandra que tinc, nen. Ah, jo sí, m'estava sobant, ja. Jo també. Ara t'ho explicaré perquè m'he fotut a mirar la pel·li en Godzilla. I clar, totes les crítiques eren superbones. Que és la millor que han fet, no sé què. I la començo a mirar i m'he cagat en santa mare que em va parir. Mira, m'estic sentint a mi mateix. Doncs això, que no la miris, tio. És molt dolenta. Sí? Sí, perquè... A veure, no sé què penses tu, però a mi em passa que amb les pel·lícules que han fet de Godzilla americanes no m'agraden. No em funciona. Em fiquen massa de drama humà que a mi no m'interessa. I les pel·lícules que a mi m'agraden són les antigues, les bones, les de Godzilla de tota la vida. Sí. No sé, tu les has mirat, les últimes de Godzilla? Jo, a veure, l'últim de Godzilla, el que he vist... espera que em perdo. L'última... la de Kong sí que em va agradar. La de Kong és molt bona. Està molt bé, la de Kong. I de Godzilla, l'última que hi ha, és que l'última no sé si hi havia... No n'hi ha dues parts, no hi ha Godzilla. Ja, Godzilla, la primera, diguéssim, la segona, que és la de King of the Monsters, que s'enfrenta amb... Sí. Amb en Mordra, King Ghidorah... La pel·lícula comença sortint els enemics, diguéssim, els monstres, no? Ell surt més tard. Sí. Diguéssim. N'he vist alguna. M'hi vaig a dormir. I ja saps tu que a mi aquestes pel·lícules ja me van, però m'hi vaig a dormir. No em va agradar. Va agradar més la de Godzilla de Nova York, la del Madison Square Garden. Aquella va ser boníssima. Bueno, boníssima tampoc, però sí, crec que és més entretinguda. És que aquest... A mi és això, tio. A mi, les pel·lícules de monstres, vull monstres. No vull drames humans de baratillo, de... Mira com pateixo perquè el meu pare resulta que estava allà. No, tio, no m'interessa, no m'aporta. Jo vaig a mirar monstres destruint coses, que es vegin les coses com es destrueixen... Perquè ara que poden fer-ho, segueixen sense fer-ho. Sí, Godzilla vs. Kong. Sí, estem comentant això, que l'acabo de veure perquè n'he de fer la ressenya per Ningú no és perfecte i demés, i la veritat és que tothom diu que és tan bona i no és bona. No és bona en absolut. No. Si t'agrada el kaiju, no t'agradarà. No l'he vist, però... Ah, hòstia, els kaiju, bueno, Pacific Rim, entretinguda. No. Pacific Rim trobo que no. No, bona nit, us recomano les crítiques de Smoker Wolf a YouTube, el buscaré. O parleu de FBI de Cárdenas. No, aquell en parlarem un altre dia. Doncs el buscaré, aquest, espera que m'ho apunto. Smoker Wolf. Bueno, jo suposo que també li faré ressenya per YouTube, perquè ja que l'he vist, almenys que entreguem una mica de suc, no? Sí. Que rasqui unes visualitzacions allà. Hòstia, has vist quan estic a YouTube? Mira, ara hi anava. Ara hi anava, mas... Em sembla que hi haurà sorpresa, Marc. Pensava que estaves a 4.22. Me posen aquí. Estaves a 4.25. Hòstia, 4.22? Sí. Hòstia, he tornat a pujar. Estava a 4.21 fa dues hores. Sí. I has arribat a les 3.000 amb l'Enigmes Pendents. 3.017 visualitzacions. És veritat, tio. Aquest paio va ressenyar per a Noidland, de sorpresa.
Com dieu coses de monstres? Com dieu coses de monstres? Diem kaiju, no? Felicitats, moltes Ai, gràcies. Sí. Moltes gràcies. Sí, jo és que sóc molt fan, ja ho vaig explicar, sóc molt fan de les pel·lícules de Godzilla. Bé, bueno, jo sóc més de Gamera que de Godzilla, però Godzilla m'agrada, és normal. I m'he trobat aquí els americans que han comprat els drets i no saben què fer-ne exactament. Jo sóc un friqui. Tu ets un friqui. Jo sóc un friqui, un matat, un friqui. Però com... Ara estava penjant vídeos a YouTube, jo també. He penjat un vídeo a lo mejor, juguetes, i un altre en el Mumalo. Ho deia perquè si parleu de monstres penso en l'FBI de Cárdenas, res. Home, jo no l'he vist, la veritat és que tampoc m'interessa gaire la pel·lícula en si. Jo aquest tipus de pel·lícules, Gran Marciano, FBI, no sóc el seu públic. No sóc el seu públic. Ah, per cert, avui en Gioni a Playmobil ha penjat nou vídeo de llibres a Playmobil al seu canal, que ja me l'he mirat. No sé si el segueixes tu, Marc. En Gionia. Diria que sí. De Playmobil, al YouTube, dic. És on te penja els vídeos. Com és? Sí, no? És que jo no sé pronunciar les elles. No. Gionia. Playmobil. Va penjant vídeos, el que passa és que ja on hi ha... Sempre dius, intentaré ser més regular, mira, t'han penjat el link. I tardes molt en penjar vídeos, tio. Has de fer-ne 3 o 4 de seguits. Merci. Us deixo l'enllaç. I anar-los tirant, que tinguis una mica de marge, així... Perquè si no sempre... Ara m'acabo de subscriure. Sempre t'atrapa, si no, veus? Ja tens un subscriptor nou. Això només per haver-te passat per aquí. Espera que ara em ve un altre. Mira, m'estàs dient que portes no sé quantes comptes ocultes per fer trapis de SEO? No, penseu malament, amics. Això no és així. Yeah. Us deixo... SEO. És un secret. SEO. Són gratis. Bueno, explica el canal que estàs preparant, el nou canal de Twitch. és per sentir-me més, com ho diria jo, més gran com a streamer. És com, sí, acabo de muntar com l'Ibai, no? He agafat una casa i estic jo aquí streamejant i aquí al costat streamejarà algú altre. Mira, de fet. Total, que en el meu veí, en Marc... Si veieu el meu d'allò, no sé si... Mira, sí. Es veurà. Què és això? Una gàbia. Aquí hi ha la gàbia, sí, no és res. T'ho anava a dir, que fes alguna cosa amb el canal. Això només és el començament. Després, prepararem una super house. Una super house. Però explica quin és el plantejament. I el plan és fer un gran hermano, però un little brother, no? Un gran germà petit d'aquesta adorable criatura divina de Déu que es diu Utana. És una hàmstera. Una hàmstera es diu Tana, sí. És molt maca. De fet, era el hàmster de la meva germana i la va abandonar. Bueno, va abandonar. Se n'ha hagut d'anar a viure a un altre lloc i no se'n pot fer càrrec. I jo me n'he fet càrrec i l'explotaré a veure si em puc... Vull dir, la cuidaré carinyosament i la tindré aquí amb mi. I mentre jo streamejo, doncs ella streamejarà també. I si streamejarem tots dos i jo em sentiré, doncs sí, això. Total. Espero que us hi passeu i us subscrigueu i seguiu i feu donacions. Com més donacions, més joguets li compraré la Tana i més joguets en compraré jo, també. Però, a veure, expliquem-ho des del principi. Tu t'has fixat en un fenomen que gent que fica la seva webcam enfocada a animals. Jo estic de baixa i pateixo insomni, m'he passat les nits navegant Twitch i he trobat racons de tots tipus, animals, o a la secció ASMR, és brutal, no l'entenc, però és brutal. Doncs allà vaig trobar un canal que es diu... Espera, que ara de fet no sé si estan emitiendo, sí, és Slimsy247, i aquest canal, espera que us penjaré l'enllaç, perquè ara mateix...
Ara mateix està amb 125 espectadors, però avui al migdia estava a 800 i pico espectadors i és brutal, saps? Ara el penjo, eh? Copiar. A veure, el que passa és que és un canal d'un aquari amb gambes. Ara. Ara. Bueno, ara penjo l'enllaç i així ho acabo d'explicar. Doncs és un aquari, és 24 hores un aquari i és maco. És maco, però és que de, no baixa de 200, bueno, ara sí, ara està a 120... 121 espectadors, però la meitat de les vegades no baixa de 200, és brutal. I clar, i després comences a mirar-te una mica el perfil del canal, no? El format i tot, i és una màquina de fer calés. Bueno, no, sa de fer... bueno, no sabem els calés que fa, perquè tu has vist allò de si has suscrito? Sí. No ho he vist, clar. Ah. Tenen camisetes d'en Jaure, si passeu és molt... és molt bo. És molt bo. Pues bueno, pues d'aquí va sorgir l'idea i dic, pues què carai, ja que em faré càrrec del hàmster de la meva germana, doncs, bueno, li donarem una altra utilitat. Ha estat molt sola aquest temps, i bueno, i ara, pues, aquí se sentirà més acompanyada i, a més, pues, poder ser sent hasta més útil. Qui sap? Sí, sí, bueno, mira, us explico, jo aquesta tarda estava treballant amb unes coses de promo pel programa que faré aquest dilluns, d'Enigmes Pendents, que estarà xulo, hi haurà convidat sorpresa, i m'escriu en Marc i em diu, fes-me el logo, Gran Hermano, en hàmster. I jo, què vols dir amb això? I em diu, necessito un logo. I li he fet un logo així ràpid, perquè tingui alguna cosa menys com a mínim per començar el canal, i així estem. Que està creant... Però ja us passaré l'enllaç a la pròxima xerrada aquí amb el Vecino. Quan ho tingui muntat us passaré l'enllaç i podreu seguir a la Tana. Però la idea què és? O sigui, tindrà el seu canal propi, que tindràs un ordinador 24 hores funcionant amb una webcam... No, la idea segurament serà que streamejarà, però streamejarà les nits. Quan jo me'n vagi a dormir el fotré streamejar i al matí quan m'aixequiré pararé la càmera. Vale. Vull donar-li una mica també d'intimitat a ella, que no se senti molt pressionada. Després no voldrà treballar per mi, clar. De fet, li he dit a la meva germana que no em demani drets d'autor, eh? Sé que el hàmster és seu, però jo l'alimento, jo el tinc aquí a casa, jo gasto la llum, per tant, jo cobro. Que també et dic una cosa, hi ha hasta altres maneres de fer-ho, perquè hi ha càmeres de zoològic, tu pots punxar càmeres de zoològic directament, que són obertes, i et pots muntar un canal... de gratis. Ja, però té gràcia. Estan aquí. A més, hi posaré, jo o sigui, serà interactiva la pàgina, ¿vale? Perquè bueno. jo posaré, per exemple, en el xat, clar, no estaré en el xat, no, durant la nit, però ho haremos en castellano, ¿eh? Perquè no es pueda acompanyar más gente. I la idea és doncs, fer interactiu, posar-hi, vinga, va, decidiu quin joguet li posem demà, si li posem la pilota o li posem, jo què sé, el que trobem, o li farem alguna cosa amb l'impressora 3D. Li farem alguna cosa amb l'impressora 3D, podem fer-li un dia un laberint, podem fer-li alguna prova i a veure què fa el hàmster, a veure com s'ho agafa, si ho destrossa o ho utilitza o em torna una pintada allà a la paret en plan, vés a prendre pel cul. Mira, no sé, però no et limitis, fes-ho multilingual. Amb no, anglès, espanyol, italià, tot el que pugui replegar, i tant. Amb el Google més, Translate. Qui no voldrà tenir de fons d'escriptori, qui no voldrà tenir una gàbia amb aquesta preciositat de roedor? Mira, em sembla que va ser 2 anys, la pel·lícula més vista a Netflix va ser La Xemeneia. O sigui que jo ja m'ho crec tot. La Xemeneia? De Netflix va ser la pel·lícula més vista fa 2 anys al Nadal a Netflix. No sé què és. O sigui que jo ja m'ho crec tot, o sigui, Twitch, també vas veure lo de postes, no? Que hi ha gent que es dedica a fer canals... Ah, sí, vaig entrar en el d'allò, que algun cop, pues, jo, amb la meva mare peco de ludòpata, a vegades, fem alguna partideta, jo vaig dir, carai, ja que d'allò dic també ens podíem streamejar, dic, hi ha bastanta gent que s'estremeja, però bastanta gent, i hauríeu de veure quan te surt el d'allò del... Bueno, dels calés, el bote... Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Vaig veure 7.000, vaig veure 500 i pico, vaig veure un tarat que posava «Oi, nos jugamos $500». I us estic per seguir-te, a veure... El vaig veure molt nerviós, em va posar nerviós a mi i vaig marxar. Vaig durar un minut.
Mira, per què em pregunten, Jacint, eres tu el que em deies del paio que dormia? Era una noia catalana, una d'aquestes creadors TV. Estava, bueno, es ficava a la càmera com s'anava a dormir i la veies dormint i roncant. Sí, però no es val això, no? Desmonetitzen, no, no Per pots què? dormir. No, no pots dormir-te. O ja ho han canviat. En teoria, si Ah, t'adormies en el sí? canal, sí, si t'adormies en el directe, tu te lo baneaven. Hosti, per què? Home, Simplement. per què, tio? Ah, i fer sorollets en la boca sí que es pot. Sí, un segon. Ui. Bona nit, tranquils. No, no, tranquils, tranquils, no passa res. Un segon, bueno, un segon, ara vinc, eh? Sí, Vale, sí. tranquil. Bueno, coses del directe, no? Ai, doncs sí, jo. Vaig estar veient aquesta noia que simplement era això, ella dormint. Que no hi veia gaire gràcia, o... Però hi ha gent que s'ho mira, aquestes coses, o sigui... La meva dona, la meva senyora. La que no et va deixar fer l'estream ahir. Sí, correcte. M'està carrencant canya perquè diu, hòstia, ets instal·lador. Diu, no pots agafar i instal·lar un llum que quan estigui en directe es posi en verd i quan acabi Pues en sí. vermell. Dic, home, dic, és una currada, dic, i és una mica flipada, no?, en el meu cas, però bueno, la dona té raó. Ah, No em costaria tant. muntar-se un canal pel hàmster no és nada flipat. No, això és algo més normal, però clar, l'has aquí com si fos un pro de l'streaming. A més, l'estrella serà ella. Mira que quan comenci a fer més pasta el hàmster que jo, me cago en... Això és el passar, eh? Sí, podria ser, podria ser. Podria ser. Ha, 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 hàmster. Hòstia, en un moment, quan estava pensant el nom que podria tenir el canal del hàmster del veí, hi ha hagut un moment que m'ha passat pel cap Lil Ham, de Lil Hamster. Però, esclar, Ham vol dir pernil, en anglès. I dic, no, perquè els musulmans no se'l miraran. No, no, i volem que sigui internacional, la Tana, eh? La Tana volem que sigui internacional. Volem que agradi tot el món. Ai, m'has de fer emojis cookies, d'aquest rotllo una mica amb un toc anime català, saps? Home, et diré una cosa. Ara mateix m'acaben d'escriure que m'estan preparant els meus. Ah. O sigui que jo tampoc n'he fet mai, només m'he fet la meva moneda, que són els JTC, els Cintus, que estan aquí sota, per aconseguir-los. Que em Ah, sembla jo estic que... fent els malos, ara. Ah, sí? Els Has malos, de clar, un dels vendre'l malos. com el cosí d'en Hamtaro. Qui era en Hamtaro? Ah, sí, bueno, ara no te sabria jo explicar, però sí, Hantaro, sí. Clar, que És jo un sóc vell. hàmster, és un hàmster, és un hàmster japó. Hamster Japo. Un hamster manga molt bo. Doncs no el conec, no el segueixo. Bueno, no el conec. Jo és que l'únic que segueixo de manga d'animals és en Chi, que sí que... Hombre, titola, ja hi som tots. Al·lo! Doncs, mira, pues sí. Espera, que trec el menjar del hàmster cap aquí i he d'obrir la finestra. Hòstia, la càmera ha de parar la finestra o què? O, bueno, No sé. deixem-ho estar. La càmera ha de parar la finestra. En tot cas, la finestra ha de parar la càmera. Per cert, recordeu que aquest, el meu veí, ja és afiliat, eh? Ja pot començar a cobrar les seves subs. No, va bé. Sí. Ai, afilieu-vos-ho. Tu, Subscriviu-vos, ja tens algú o sisplau. no? De subscriptor, sí. Avui no sé si he fet el número 30. De subscriptor? Sí. Anava a dir, m'estàs deixant flipant, perquè... Sí, no, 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 no. Tu penses que no t'ho hagués dit, si només el primer que m'entri ja t'ho diré a correcuita. Mira, vaig a fer... Ets més, ara mateix, aquí i en directe, vaig entrar en les meves... En les meves... Us vaig explicar com tapar-te fet, vale? On tapar, si voleu, et Els comparteixo milions. pantalla. Et comparteixo perquè no vull enganyar, vull que la gent sàpiga el que guanyem els streamers. Això ni Que l'Ibai t'ho divertit. ensenya. Que divertit, és que... Estadístiques. Analítica del canal. Toma ja, 0,29 dòlars, xaval. Mira, comenten, m'agrada que les vostres dues coves tenen la mateixa il·luminació. És que avui Ah, bueno, sí. el meu veí ha Ah! fallat, sempre s'ho fica en vermell i avui s'ho ha ficat en verd com jo. No, perquè és que t'ho volia explicar i no me n'he recordat. M'he ficat en verd perquè ja que connectava dins el teu canal,
Vale. I tota aquesta gent que Ah. està entrant, que venen a veure'm a mi i te venen a veure a tu, doncs això. Dic, posarem vers, saps? No, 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 a veure, no, no passa res. És en plan amistós. I estic a 3,5 de mitjana d'espectadors. Home. Molt bé. Doncs he fet cheers, cheers. Cheers. 0,24, 0,24 amb cheers i Collons, és una borrada. 0,05. Home, Qui és xaval, que què et t'envia penses? tants cheers? No ho sé, és veritat, puc veure qui... No. No, Bueno, ni puc saber qui és. ho pots veure amb el transmissor de directes, diguéssim. El gestor de transmissió. Vale, però no puc veure qui... O Qui és, no sé. si vas a l'Streamlabs, allà al mig et fica la gent que s'ha subscrit, la que t'ha començat a Sí. seguir i el cheers. Això sí. Però un cop ja fet, no. Sí. Bueno, 24 amb Antitola, cheers. Antitola, Quin crac, Antitola. Titola. Titola és un crac. Aquest no para. Ell sempre està allà amb tothom. Jo et dic una cosa, avui se m'han caducat dos subscripcions a mi. De dos que estaven subscrits al meu i encara no s'han tornat a subscriure. Meva no, no? No sé de què és. Meva no pot ser? Bueno, No. la teva et pots subscriure a tu mateix. Queden 6 dies. Amb la... Ah, sí, em puc subscriure a mi mateix? No fotis. Bé, no. No ho sé, eh? Vaig a buscar-ho. Bueno, et dic una cosa, jo no em puc subscriure al teu. Te puedes Perquè jo no tinc suscribir. compte d'Amazon Prime. Tu mismo. Hombre, ha arribat en Pau Garriga. Pau, vols apuntar-te a la conversa? Vinga, va, entra, O Pau. et petarà l'ordinador, també. Perquè en Pau porta unes setmanes, pobret, que està patint, eh? A veure si li arriba l'ordinador nou, perquè... Ell que fa un directe a la setmana i se li ha petat totes dues últimes Sí. vegades. Dos de tres. Esperem que ho solucioni aviat. Em petarà tot, tranquil. Ah, Pau, ja he vist la de Godzilla, eh? I una merda... Com una catedral. Una casa. Sí. Jo hi anava amb moltes esperances perquè tothom em parlava bé i ha acabat sent una decepció absoluta. No saben fer pel·lícules de Godzilla a Estats Units. Saben fer pel·lícules de tot, menys de Godzilla. Així segur que m'agrada, doncs sí. Sí, ja sabem que tu i jo no ens fiquem mai d'acord, però com a fan de Godzilla, la de Skull Island et va agradar molt. És la millor que han fet d'aquest univers, però amb molta diferència. Perquè és la primera i única que han captat el sentit de l'aventura que encaixa molt amb Kong. En canvi, en Godzilla, el sentit de l'aventura no existeix. Sí, Kong, fantàstica. Ah, la resta de Godzilla, una merda com una casa. Home, és que les dues primeres de Godzilla són una merda, i aquesta també, és el mateix pal. Intenta ser més aventures, però no encaixa, i es nota molt que van a favor del puto Kong. I a mi en Kong en si no és que m'agradi. La de Skull Island sí que em va agradar, però el Kong... És que és un personatge que no em motiva. Ho trobo cutre sempre. Tots els mamífers, inclosos els humans, els trobo cutres. Jo sempre vaig amb els animals de sang freda. Jo sóc així. A La mi els millor... animals em porten de cul en els 7 Days. Jo no, m'ataca més la fauna que els propis zombis, tio. És patètic. Bueno, sí, perquè no sé si ho sabeu, però en Marc es dedica a jugar als 7 Days, normalment, quan no està explotant el seu fill menor d'edat. Molt bons, tio. Home, jugar, home, ja que juguem tots dos, pare i fill, doncs per què no? A Però part si que no l'has sorgeix. obligat, ha aprofitat la Setmana Santa per esclavitzar el seu fill. Vull fer fitxes, pare, vull aprendre. Calla i juga. Tu Mira, ara no estic has... navegant per la pàgina de minijocs. L'estàs obligant a jugar com perquè sigui un nou The Graft. Sí, de gref. Em pugui comprar un Lambo per mi. És veritat, el seu fill juga al Plantes versus Zombies i la veritat és que et va fer pujar la mitja del canal, el teu fill. Sí. Va ser el meu fill que em va fer pujar la mitja, sí senyor. O sigui, que, imagineu com està el Home, panorama. de totes maneres, streamejar al matí no ha anat malament.
tot. Vaig fer, vàrem fer quatre streams. Mira, el... noi, vols preguntar què tal els emotes? Pregunto, què tal els emotes? Què tal els emotes, Ander? Bueno. És el Ander. Ja, bueno, ja me'ls passarà, suposo. És Ander. Els whatsapps. No rebo cap whatsapp, no? No, ara! És que no se m'havia encarregat, eh? Ara se m'ha carregat de cop quan ho he obert. Ui, ja tinc una queixa. Què passava? El primer que m'ha passat, que és un text, el text és erroni. Uf, uf, uf. Sempre té queixes. I els altres, fantàstics. Però el primer no és hello, nois i noies, és hello, nais i naies. Hello és en alemany. I és nais i naies, no nois i noies. Nais i naies és com ho deien els gitanos catalans. I ho vaig agafar dels Pangang. De qui surt tot plegat? Què estàs fent? Mirant la rata, que estava fent fresses molt rares, i dic, com que... és que l'hem canviat d'hàbitat avui, tio, i dic, hòstia, no vull que tampoc me la trobi ja... no tingui temps de fer ni un stream, tio, que treballo. Rata! Tu què? Estàs mirant la pàgina aquesta, dius? Sí, estava demanant una mica a veure si hi havia alguna cosa per fer el capoll. Bona perquè referència. Perquè ha remenat una mica, però no... Bona referència... Una... Hello, nais i naies. Sí, no sé si s'escrivia així el hello, però sí, em sembla que és una cosa així. Pangang. Ah, home, sí. Bueno, no sé si ho saps, ja on hi ha. Jo sóc, no sé com dir-ho, amic de Monra. Ui, se sent la música? No, no sento res. No se sent la música? No, de moment no. Resulta que en Monra i en Teuma són d'aquí de... com es diu? De... joder! Del costat de Sant Climent, el poble. Com es diu? M'ho preguntes a mi? No? Sí, que hi ha... que hi ha un... com es diu? Que fan oli. Espolla. Espolla, no. Són d'Espolla. De tota la vida. I ells hi treballaven a l'estiu. En Monra portava el bar de la piscina i en Teuma era el socorrista. I jo hi anava. I quan els vaig reconèixer, que vaig dir, sou els Pangang. Van començar a xerrar i res. He anat als seus concerts i tal i tinc bon rotllo amb ell. Amb en Monra, sobretot. Si ho vaig entrevistar pel meu canal de YouTube quan vam haver-hi el confinament, que vam estar parlant de videojocs. I bueno... no he sortit mai, però jo porto la sudadera normalment de Pangang, que per Nadal em van comprar no sé quantes entre jo i la meva germana per fer-nos regals entre els col·legues i tal. O sigui que molt fans de Pangang. Has trobat alguna cosa? Estava mirant cooperativo a veure si me surt directament. Ah, mira, sí. Pues sí, sí. També tinc el llibre firmat, li vaig fer uns dibuixos que el van penjar ja al bar de la piscina. Molt bona gent, la veritat. És més, per quan vaig fer els meus dibuixos de l'Inktober dels barrufets, en Monra em va encarregar un dibuix per ell, de Rollo Gamer, i un altre per en Gutjan, que li volia regalar. Bueno, no diré sobre què tractava perquè potser em foten fora de Twitch, però li vaig fer un dibuix especial de barrufets amb una cosa per en Gutjan. No, ja et dic, super bon pavo. He trobat una versió de Among Us que has d'anar esquivant serres i... Vols fer un Fall Guys? Hòstia, però aquest és de... Ah, jo el vaig trobar. Hòstia puta, com peten aquests jocs, tio. Ara sí. Perfecte. Hi ha la serp, la serp. Ja tinc moltes. No hi he jugat mai, la veritat. Hi ha el que vas fent quadradets i el que vas... has d'anar menjant i anar-te fent gros. Que som dos, que podem jugar el que sigui. A més, jo tampoc aguantaré molt, mitja hora més màxim. No, tranqui, no. El que estic mirant és això, que puguem connectar nickname. Vale, clar, però no puc fer sala amb aquest, no.
Putàs. No puc fer sala. Bueno, i aprofitant això, quan vam fer el concert d'Espoi als Pangang, que hi vaig anar, és on te vaig conèixer en Lil Dami, que vam estar xerrant i tot això abans del concert. I li vaig dir, hòstia, dintre de res vas actuar a l'Acústica Figueres, et vindré a veure. I vaig anar-lo a veure, a Lil Dami, que vam tornar a estar xerrant quan va acabar el concert. Que recordo que estava a la plaça Catalunya, era rotllo concert petit, i l'any següent va tornar aquí a l'Acústica, que va actuar a la Rambla, i ja sí que ja no vaig poder parlar amb ell. Jo sí, he estat als tres concerts que ha fet a l'Alt Empordà a Lil Dami, he estat a tots tres, de teloner de Pangang Espolla, el primer a l'acústica i el segon a l'acústica. I volíem anar al seu festival, però com que al final no es va celebrar, pues res. Però hi volíem anar amb ma germana. Ma germana també és molt trapera. Bueno, li agrada la música trap, tot i que no és trapera. Com jo, que no sóc trapero, ja veieu el meu aspecte, però m'agrada el trap. Per què? Perquè em crec jove i no ho sóc ja. Jo tindria que estar escoltant Julio Iglesias. Què veí? M'estic perdent. Ja, ja ho No, veig. hi ha molt de joc, el que passa que no en veig cap que puguem entrar tu i jo i jugar. Ara estic mirant d'uns ninotets que es foten d'hòsties. Ah. Allò el típic, el pal, la rodoneta al pal i el... Ah, sí, estics. En línia, supervivència... Bueno, aprofito per fer públic. Dilluns tindrem enigmes pendent, però no comentant crims. Macos, us deixo que vaig a fer un rato d'Alan Wake al meu canal. Home, m'estàs traient audiència, Pau. Que vagi molt bé, en sèrio. Porta't bé. I no em robis molta audiència. Vale? Vale? Segur? Vinga. Això mai. Molt bé. Oh, m'estan passant més emotes. Bona nit, Pau. Motes. Aquest últim queda molt xulo. Aviam, un mata-mata d'ous? Què és això? Sí, jo sí tinc donant voltes. Això dels emotes, quins podria utilitzar? Però és que no se m'acut tampoc, eh? Digues coses característiques de mi, Marc. Coses característiques de tu. Per Hòstia. fer motes. Fer motes. Tens moltes poses, guais, no Clar, però sé, és una imatge molt petita. característiques... Té que ser rotllo una cara o alguna cosa així. Cares en tens moltes. Tinc moltes cares. Juegos privados. Hombre, Ja. l'Alberta Reis, ja hi som tots. Ah! Què? Gratis para todos. Servidor Alemania. Què tal, Albert? Avui t'has connectat? He estat mirant partides teves, que estan penjant del Dune i tot això. Amb una màscara de tortuga ninja? Home! Sí, Tortuga Pues... Ninja és de Matafà, te fan a tu. Sí. Tortuga Tarantino. ninja... Algú referent a Tarantino, ets molt de Tarantino. Tarantino també, Sherlock Holmes del Sherlock Holmes de Miyazaki, també és bastant jo. N'hi Vale, ha tinc un que enllaç. utilitza, sí. Vinc d'un directe de Factor F que m'han convidat a participar-hi. No hi vagis amb Factor F. Les tortugues con emotes, un usuari. Just fins ara. Què? Han tornat a criticar Justice League o alguna cosa? Perquè aquesta gent del Factor F estic molt cabrejat amb ells, eh? Tu, nen, t'he passat l'enllaç per l'Skype o si vols el penjo en el d'allò. Penja-la aquí. Penjo-te aquí, aviam si algú Sí. s'apunta. És un joc web, eh? No s'han Els del instal·lat. Ningú No, ja no no em sé de què va. criden. En teoria són ous i anem a dar-nos de tiros. Albert, no és que no criden a tu. A mi, cada quan em criden. A mi m'estan cridant anant bé un cop al mes. I sóc un dels plantilla fixa. Ja marxo. Bona nit i bones puces al vostre llit. Bona nit. Ha sortit defensant Snyder Cut i amb una samarreta de Superman. Així m'agrada. Snyder Cut és el millor que ha passat al cinema des de fa un any, com a mínim. A veure, vaig cap aquí. El que no sé com fa, tio. Ah, vale. Tries una arma. Bueno, primer, era Huevo K47. captura pantalla. A veure.
Vale, el tinc. Ara l'estic adaptant. Algú més s'apunta? Hi ha algú més que s'apunti? Si esteu... Ah, no, no veus imatges encara. No, ara Jo estic li... veient imatges del mapa i en teoria som ous. Som ous i anem amb una metralladora, el que trieu. Tens una arma. Dintre de poc faré algun directe Ta-da! comentant Has jocs vi d'aquests. Vivarium? Sí, Vivarium, la vaig ficar entre les 10 millors de l'any passat. Hòstia, Vivarium. El Calla, calla. dia Winter Soldier, la... bueno, he de mirar més capítols, però a mi el primer capítol em va deixar absolutament indiferent, no em va agradar gens. Estic en el primer, també. Igual. I diuen que a partir del segon millora tant i... Però és que amb totes les sèries de Marvel et diuen el mateix. El No, primer és no, una però... mica fluix, però a partir del no sé què funciona. Aneu a la merda ja, jo aquest ritme... Mira com comença Justice League, amb hòsties. Que és el que mola. Si no hi ha hòsties, no mola. Bueno, va, vaig a saltar. Vaig a saltar si ho trobo ara, que no sé on t'ho he deixat. On el tinc? Que no sé on te l'he obert. Que no el veig. On te Ni l'he sol. obert? En sèrio que no sé on està? On està la pantalla? No trobo la pantalla. A Estic veure... en el mapa ja, però... Que no sé on collons l'he obert, Marc. En el directe ve i surt la pantalla. Ara, ja Ara està. surt. Em surt la pantalla? Ara, estic sol. O sigui, jugo jo sol. Què jugarem, tu contra mi? No sé. Vale, clar, perquè ha sigut privada. Només som tu i jo. Ah, com funciona els comandaments? A ratolí i les tecles de moure. Les de Arriba i moure abajo. quines? Les de... W baixa, S, A, Ah, D. La shift és apuntar. uf, ja l'hem cagat. Saltar és l'espai. Ja té masses tecles, no? Unir-se al juego, continuar. El que passa que per lo que veig som només tu i jo, Bueno, aquí. ja són masses. Entra algú més... Veig que és només... Però no sé si serem tu contra jo, o... Aquí em diu construyendo mapa. Jo estic dins el mapa. Ara et veig! M'has matat, no? Sembla. Sí. I jo per què no et matava? Ah, sí, t'he tocat. Ah, vale, ara me deixa triar-me. Així sí, som tu contra jo només. A veure. On ets? No! Però per què em fas això? No sé què he tocat. Què? Ah! Vale, amb la E canvies d'arma. Masses tecles ja. Què has Hi fet? ha algú més jugant? Qui ha entrat? Ha entrat algú més a jugar? Hòstia, he de mirar M'acaba el d'entrar xat un i no sé mazo. qui és. Diria que sí, no? O sigui, sí, som tres. Ara. Chuck Norris ha entrat. Vale. Amb la Q es tiren les granades, gent. Merda, que se me tanca el monitor, me cago la mare. Qui ha matat aquí?
Jo he matat algú. A mi no. No sé pas qui ha entrat. Hauríem de mirar el chat, però és que si canvio de pantalla em perdo. No sé, no veig qui més ha entrat. Ah, l'Underbrain. L'Underbrain ha entrat. L'Albert no sé si ha entrat. Qui és en Chuck Norris? Bueno, va, vaig a mirar el chat, no... Vale, no fem res. Que hem dit que parem! Sou uns tramposos. Qui ha entrat? Ho han dit? No, un segon. Espera. Com si entra? Hi ha el link més amunt, Albert. Espera, el torno a penjar. Espera, allà va el link. Malo destruir jacins. Ja ho teniu. Ja torna a ser-hi. Vale, ara tinc el chat amb vistes. Sí, l'Underbrain és dins, crec. Ja en veig un aquí. I en veig un altre allà. Que cabrons, aneu tots dos a per mi, eh? Clar, com que no ens hem posat noms, no sé. Eggmaster, qui és l'Eggmaster 98? No sé. Jo sóc en Clugmaster 27. Després hi ha l'Eggmaster 98. Sóc jo, l'Eggmaster 98. I el Clugmaster 49. Ah! M'ha agafat per darrere, fill de puta, en Clugnob. Sí, t'has d'amagar. T'has d'amagar perquè estan tots aquí. Aneu molt, molt follats, aneu. No de campers. Camper! Oh, anava per tu, ara. Ah! T'has sense bales. Joder, que aneu ràpids. És que s'apareixen i et disparen, tio. Això és injust. Ah! Que bé us ho passeu. Sempre apareixo el mateix puto racó, tio. Adeu. Hola! Vale, ja em porto dos de morts. Com que l'he matat? On és el tercer? On és el tercer, fill de puta? Oh, quasi! No vinguis a per mi, tio, si ja estic mort. No teniu vergonya. Joder, tio, sí que és dur aquest. Fill de puta. Sí que és dur. Vale, dos de morts. Qui queda? Vaya merda, l'arma m'agradava més l'altra, la veritat. Tu, aquí quan surts has de córrer a amagar-te, perquè, si no... Sí, sí, és que aneu molt follats. Ah! Ah! M'ha pillat per l'esquena, fill de puta. T'ha matat. Oh! Chuckmaster, estàs resquebrajao. Doncs ara aquí estem. Chuckmaster 27, jo sóc el 98, i en Chucknob, que no sé qui coi és. T'ho estic carregant, no vingueu per mi ara. Oh, ah, sí, mira. Però què fas, fill de puta? Per què no et mato? Ah! Ah! No, no, tio, no! Què em diuen per aquí? Mumalo, tira el link de nou, please. Voy. Sí, a mi també m'ha saltat, eh?
Sí, a vegades salta, a mi m'ha saltat ara. Hòstia, podria tornar a fer captura de pantalla, doncs. En sèrio? Ja podia haver carregat abans, eh? Vale, ja hi som. Vale, ara m'escriu el meu nom. Escriviu-vos el nom aquesta vegada. Huevones. ¿Dónde estáis, huevones? Em voleu matar, cabrons. T'has ficat nom o no? El Club Master, 27. Vale, doncs me'l canvio. Estic saltant. Ja m'està carregant a mi. Ah, vale, vale, clar, estic sol, doncs. Huevones, entrat, huevones. Em posaré a fumar i em matareu. ¿Cómo lo sabes? No se encontró el juego. ¿Cómo que no s'hi pot anar? Jo tinc el link d'on estic. És aquest, eh? A veure... Serviu a Alemanya. No sé per què has triat Alemanya. Jo estic en aquest. Cliqueu el link que acabo de passar. Sí, sí, jo he entrat a aquest i em deia que no se trobava. Com que no? Bueno, veurem ara. Ja veus, se m'està carregant. No canvis, Jacint. Ah, és el nom del jugador, no la sala. Vale, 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 vale. Jo estic sol ara aquí. Hòstia, estic... Ah, però jo he anat a una sala i resulta que està ple de gent. Ah, sí, estàs en una altra sala, tu. On te vas? Que et pelaran. Que bo. Vaig a matar gent. Vaig a matar desconeguts. I a mi m'has posat de fons d'oblat, o com... Vine aquí, fill de puta. Alemany de merda. No, hauré de sortir, però si som un pilot de gent aquí. Home, clar, nosaltres perquè hem entrat una partida per nosaltres només. Però som molt malos, eh? Vaig a la vostra. A veure, torno a provar. No sé, jo sé, si no tiro tan res de gent. Ah, mira, ara hi ha algú més. És veritat, per què has saltat? Tu, ara ha entrat algú. Hi ha algú aquí amb mi a la partida, no? Hola, qui és? Qui és? Espera, no ens matem, no ens matem, eh? Treu-ho, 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 treu-ho. Qui és en Clugnob 49? No sé qui deu ser. Qui és en Clugnob? Qui està amb mi a la partida? Jo estic a dins de la partida, qui està amb mi? L'Albert, l'Ander, qui està amb mi? Qui és aquest? Ens estem liant. Es queda carregant. Bueno, també podem... Tu, també podem fer equipos, eh? Clar, si fóssim 4, podríem fer equipo de 2. 2 i 2. Ui, no. Ja m'estic perdent amb un. Tu, no ens estem matant per esperar que entri algú més. Hi ha d'haver una tecla per córrer. Solo espera. Per què no em deixa entrar? Ah, vale, unir-se al juego, vale. Com que tu, Albert, ets en Master Beard? I en Clugnob 49, qui és? Ah, ara ha desaparegut. Algú de fora. Hòstia, quins sons, tio. Estàs entrant en mi o no? Ah, mira, mira, ara, qui em mata, tio? No sigueu així. Underbrain, és l'Underbrain. Que cabron. Vale, ja estic entrant, ja estic dins. Jugar. Vinc a matar-vos, fills de puta. Ah, sí que hi ha moviment. Tots és alhora. Va, n'ha aparegut un altre.
Ah! Filla puta. Apunta't el nom del joc, eh? Pel proper dia, fer el ridícul igual. Com més gent siguem, més molarà. Tenia un per aquí, va, us escoçaria. Tio, però deixa'm que el mati. Espera't que mati l'altre i després em mates tu. Però... Colla, flipats. Engegin en Tarantino. Ui, de què t'ha anat? Qui és que porta 5 partides guanyades? En Clubmaster. Us esteu matant amb molt a lo loco, eh? I no feu ni estratègia. Vaig sentint crits a fondo només. Ah! He de triar quina és la millor arma, encara no m'he decidit. Ah! Tu salta. Em sembla que no he guanyat cap partida. Em sembla que només he matat 2 vegades. Tio, no em fa pena el que t'estic explicant, sóc normal? Sí, tu ets el que acaba d'arribar, no? No hi ha més gent per matar, no? Merda, que se m'ha acabat la munició. Tio, però com pot ser que el primer tret em rebenti? Qui ha matat aquí? No ho sé, ja... Tio, però... Que acabo d'aparèixer, no teniu... No teniu vergonya ni teniu puta re, home, ja. Aneu. Que aquest és el meu canal, us manejo tots. Jo ja no sé si moure'm. Veus? Per què em moc si només apareixo i em maten? Segur que hi ha un campero per aquí. On esteu, camperos? Ja el veig, ja el veig. Però dispara, fill de puta! Toma! Menjada, eh? De què aneu? Me l'he menjada. Me la comí. Aneu fent nous ferrats, vosaltres? Perquè cada cop que et mata em fas nou ferrat, tio. Ah, quasi. Capitán Chicken. Et mataré! Buf! M'han matat tantes vegades que m'han expulsat del joc. Va, ara triaré aquesta arma que fa temps que no la provo. Joder! Però deixeu-me-la provar, no? Deixeu-me que m'anà. Ah! Ja tinc, que cabron, eh?
ràpid. Ui! He sentit la gallina. Des d'on dispares, fill de puta? Hi ha pauses dramàtiques. Ja t'he vist, fill de puta. Em quedo sense munició, tio, quan vaig a per tu. No me'n recordo de carregar, som molt malo. Ah, quasi. Allà amb això, què collons és això? Però quina és l'arma curta? No m'apareix aquí quina és l'arma curta. Per què el teu és rosa? Aquí hi ha l'ou marron. Sí, exacte, tio. Com s'aconsegueix això? Vinga, va. Vinga, xiquitines. Qui ha sigut el flipat? Entera, Me la comia entera. No m'agrada aquesta arma. Vinga, amb aquesta, tornem a provar aquesta. Alguna? Aconselleu alguna arma o què? A mi la curta és la que més m'agrada. Tot i que em matin. Per cert, tinc el xat abandonat. No sé què ha passat. Perquè me l'he modificat a inventario. Ah, qui és aquest ou marró? Per què va de marró? Jo t'ho he vist ser marró. És l'Underbrain. Per què Underbrain vas de marró? Perquè se l'ha modificat a inventario, vaig a mirar. Ah, a veure, jo també vaig a inventario, tio. Què passa? A veure quin color m'agafo. Color mierda. Color caca. Va, em ficaria de negre. I cara de malote. Les cares on te són? No, em posaré la diana, o pots posar-te barret i tot. Uli! Uli, uli, com un mula! Com es fica? Ah, vale. Vale, ja està. Mira el meu com mola. Ai, aniré. Tu no em mateu, mira. Un moment de treure. Mira. M'ha donat la diana, Has vist la diana? Per això o no? No, encara no... Tio, no tinc temps de tot. I què més hi ha d'allò? Que pugueu disparat, bojos? Sí. Por... Te canvia ràpid, tio! Ah, la merda, Marc. No era jo. Ah, pues anava com tu. Sí. De fet... També portava Diana, aquest. Sí. No us copieis. Anuncio, toca't els ous. És el que té, tio, ara te'ls foten a tu. No hi ha ningú? Algo m'espera. Ara, com que sou marrons, em costarà diferenciar-vos. Hi ha algú? Ah, quasi. Pues és millor que Fortnite, té millors gràfics. I més varietat de personatges. Hola, vaya chuspinazo, Tu, en veritat, ja per disparar de cara al cos o algo, o algú ho ha vist i... Porque la verdad no... Que se ve al chat, dale al enter. ¿Al enter de qué? ¿Qué chat? No sé què em vol explicar. Jo? Dar-li a l'enter, que se ve al chat. Però no sé què vol dir, si d'una cosa o de l'altra. Va, sigui com sigui.
pillo. Hijo de puta, mamón. ¡Eh! Ah, la merda, home, ja. Chuckmaster de los collons. Puto cowboy de los cojones. Però és molt a carregar. No, no pot ser, tio, t'he disparat. A mi no. No, bueno, parlo en general, sigui qui sigui. El de la cara enfadada. De merda, com sempre m'he quedat sense munició. I com ho sóc. Com sóc tot. És molt millor que el Fortnite, això, xaval. Merda, merda, que m'ha vist. Merda, merda, que m'ha vist. Ah, merda, jo anava per l'altre lat, tio. Ah, la merda. Chuckmaster dels collons. Vaig a l'inventari. Hòstia puta, no me'n recordo mai de carregar. M'estic posant dels nervis ja. Vale, allà hi som. Allà hi ha un campero, tu, que algú vagi dalt a matar el campero aquest de los huevos. Qui collons està tirant? Hi ha una massacre d'ous, xaval. Bueno, començo a disparar perquè sí. Mucho silencio escucho yo. Però no us dispareu, parleu una mica. Estic darrere un ou, a punt de matar-lo. Però quants tens més necessita? Sí, depèn de com els toques. Gràcies. Bueno, què? Toma, home, ja. T'han de saltar, t'han de saltar, eh? Pues clar, quan comencem amb mariconades no puc, eh? Calla, bumba. No, però no està mal el joc dels ous. El que passa és que podríem canviar de mapa, perquè ja ens el coneixem una mica, eh? Ja t'explotarà la cara, fill de puta. Hi ha un allà baix, ens estàvem esbatossant aquí dos. Hi havia un campero, crec jo, més, eh? Vull quan de silenci, estic sol. Collons. He sentit la pistola carregant-se. Deu ser la meva, la meva. Toma. Home, ja està bé. L'has matat diverses vegades, eh, Jacint? No tinc granades. Puta vida. Un s'ha tancat dins el fort. Voy a por él. Qui ha matat aquí? Jo he matat el del fort. Tiro una bomba. Ha, ha, ha.
Hòstia. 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 Qui és aquest dels saltirons? Jo. Ha fet mal aquesta. Merda, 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 merda. Carrega, fill de puta! Què tens, immortalitat? Jo. Estaves brillant. Jo? No, no sé qui era, però algú estava brillant. No m'agrada la gent que brilla. Tots dos. Home, ja, tanta mariconada. Tanta aquí, pom, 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 pom. Apa. Tres. Apa, el quart. Oh, no. N'he matat tres, ja el quart no. No he mirat ni els espectadors que estic fent, en cap moment. No? No. Oh, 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 tio! Ah, per què no he carregat? Espera, vaig a mirar-ho. Tenim 5 espectadors. N'hi ha un de més que mira. Cosa que no m'entenc. Jo veig això i m'espanto, marxo del canal. Uns tios que són ous que es maten entre ells. Ah, ah, no, tio, aparta, ah! Darrere, darrere, lluita, darrere, darrere, darrere. Ja, però és que jo no podia amb tres, ja. Veritat? Quants estem jugant? Quatre, podríem fer un equip, eh? Podríem fer uns equips. Tu seguro de coche desde 100 euros. Com es fan? Però no estàs entre igual, cabrons. Ho saps com es fa, allò d'equips? S'hauria de sortir, suposo, tio. Espera, espera, que estic... N'estic perseguint amb un, que ja fa rato. No sé qui. Doncs s'hauria de sortir, suposo. Què som, quatre? Sí. Bueno, també tinc en compte que això... Hauríem d'anar a dormir, eh? T'has bobiat. Quina hora és, és veritat. Quina hora és. Són les 12. Ha! Jo he sortit. Molt bé, tio. Aquest és el que m'ha matat abans. Espera, que ara em canviarà el nom, perquè si no... Heu sortit tots? Com es surt? Que no sembla que sortim, fill de puta. Espera, que creu i us invito. Gratis para todos, equipos. Us esteu matant fort, aquí sota. I canviarem el mapa. Espais Arena, jugar. S'estan perseguint i ho veig tot des d'aquí. Ara us enviaré el link. El link. Si som 4 podem fer un equip de 2 i 2. Vale, estic esperant. A qui jugueu? Al Fortnite de Marmats Boomers? Doncs sí, si et vols apuntar, sigue-lo. Allà va. Ara en teoria aquest és el de l'equipos. Anem-hi. No sé si anem amb equipos, com fem... Jo ja he entrat, però... I estem en una altra pantalla, ara, eh? Aquesta mola més. Ah, mola més, aquesta. El que passa que no sé com... Uf, és molt complexa, eh? No sé com es fan els equipos, tio. Uf, sí, que xunga. Aquesta pantalla pillarem molt, eh? Aquí morirà molta gent.
Explica els comandaments per al cigaló si es vol apuntar. W baixa, endavant, S enrere, A, B, E, canviar l'arma, Q, tirar la granada, R, recarregar, Shift, apuntar, espai, saltar, i el ratolí, moure i disparar. Hi ha algú dins, ja? O no? Ara estic entrant, jo. Ho fem un moment de tregua? Perquè sí, fem tregua fins que avisem. Sí. Fins que jo no digui res. Ara. Perquè a part, en teoria he posat equipos, o sigui, que hauríem de poder fer equipos. Vale, ara esteu a dins, ja. Bueno, us veig. Jo sóc blau. Ja no sé el que sóc, ara. Tu ets vermell. Va, ja són dos blaus i dos vermells. Juguem? Sí? Bueno, entro. Com sabem si són blaus o vermells? Primer hem de trobar com sapiguer els colors. Ara, jo sóc vermell. Jo sóc Mumalo, vermell, i estic amb en Lord Chill. Jo és que no veig... I tu, Jacint, ets blau i estàs amb en Cluck nou. Però hi ha alguna manera d'identificar per colors quan ens veiem? No sé, reunim-nos tots al mig de la sala. On esteu, la part de dalt o la part de baix? Jo sí que la part de dalt. Vale, on de dalt? Vaig a dalt de tot. A dalt de tot, veniu tots a dalt de tot. Ja estic, damunt d'un tauler de parxís, sembla. Jo estic més en l'aire que tu, encara. Et veig. Sí, et veig vermell. Hola, Mumalo. Jo et veig marró. Sí, però el nom de dalt és de color vermell. Ah, sí, sí, el teu és blau, és veritat. Vale. On sou la resta? On sou... Vale, ara ve el Lord Shield, que aquest va amb mi. Vale, i... Tu anem a dividir. Chugnob, on ets? On està el no veig. Ai, cara huevo. Chugnob, no em feu una sol, tio. Chugnob, on ets? Està en Chugnob, s'ha perdut. Chugnob? Chugnob, on ets? Chugnob. No. És que hi ha tantes plantes que... Hòstia, estic pels passillos jo ara. Per trobar-nos. Chugnob, on ets? No el veig. Jo he baixat ara i no el veig. No, jo tampoc ho veig pels passillos. L'heu vist? Algú l'ha vist? Ja estàs. Potser està al xat i no ho veiem. Bueno, ah, no sé ni a mi com... aquestes coses no em funcionen. Vale, no veig funcionen. Un de vermell que m'ha passat en Yolk Suprem per davant. Vaig arribar a teu Yolk Suprem. Tranquil que no et disparo. Vale, Mumalo. Yolk Suprem, on és l'altre? Pues estàs sol, Jacint, et podem matar molt ràpid. Ja. Ah, mira, ha sortit ara. Ah, en Bowman està amb mi. La Bowman, que cabron. Tio... Què ha sigut, en Bowman o en... Però perquè en tothom és vermell. Sí, hi ha tres vermells i un blanc. Ara, en ara. Bowman, Jacint. Anem-hi, ja ara, podem anar a matar. Vas a matar, tu, vine. Bowman, ja et veig, estem aquí. On t'esteu? Vale, el primer bona. Oh! El rata, que estaves aquí amagada, rata de cloaca. Ah, la puta merda, home, ja. Tu, està a Nadal. El meu company, està a Nadal. Ah, cabrón, en Bowman. Bé. Ojo, eh. Fortnite pa pobres. I això que és gratis, eh? Vale, estan a baix. Vale, un està pujant. El veig. Estic a darrere en Bowman. Bowman, cucut. Vale, acaba de néixer en Bowman. No, acabo de néixer jo. Ah, la merda! Meu malo fill de la gran puta. Sí, ese soy yo. Per què sento veus? Sents veus?
No ho sents? Sento una tia que parla. Una nova manera de fer l'inglès? Senyora, què m'està contant? Moment! Jacint, estic darrere teu! Ja t'he vist, filla puta, ja! Corre, corre, cabró, corre! Joder, ens estan arrasant aquests dos. On estàs? Bowman, mata gent, sisplau. Ai, no, que ets tu. Vale, perdona, Bowman. És l'acostum que veig algú que s'acó... Ep. Ha dit, ep, perquè m'ha vist pujar. És que t'has de matar tu mateix. Ah, bé, bé, company. Però, com que m'has matat? Tio, no... Està googleado. Bebé, Lord Seal, bona posició. Mira, està brillant el Lord Seal, perquè està arrasant. Porteu 5 morts cadascun, fills de puta, i nosaltres cap. Merda, en Bowman, en Bowman, campeta, campeta, en Bowman. Hòstia, que malo. Seguim-me'l, seguim-me'l. Ulle, ulle, huevón! Giren, giren! No pot ser, tio, t'he disparat 3 vegades. Estaves esparracat ja. Però sí, és que jo només apareixo i ja estic mort. És una facultat que tinc. Està a dalt, està a dalt. Què està a dalt? No siguis xivato. Està a dalt, està a dalt. Ah, fill de puta, m'ho malo. Que et follin. Bowman, no portem ni un mort, tu i jo. Bowman, voy a por ti, Bowman. No pot ser, tio, t'he disparat, no pot ser. Ja vaig amb escopeta. Bowman! Recarga. Les manos rojas. No, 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 tio, no. És impossible. Per què estàs tan candent? Momal, ho portes 11 morts? Estoy detrás tuyo, Momal. York Suprem 6. He desbloquejat algú. Tio, no pot ser... Però t'estic disparant i no... Ara! Una mort, joder. Estàs massa silenciós, Marc. Quan calles, malament. Perquè estic aquí darrere teu. Mata'l, Bowman, que l'has vist, està darrere meu. Aparta't, Bowman. Ah! Per què me l'esborra? Ah, són 11 morts sense que t'hagin matat a tu. O com va això? Perquè jo he perdut la mort que havia aconseguit. On t'estan? No els veig, m'estic posant nerviós. Jo estava fent una pausa publicitària. Ai... Hòstia, se m'encalla. Se t'encalla el joc? Sí. La gràfica és normal, eh? Joder, però si... M'anava de puta mare. De cop i volta se m'encallat. Compi. Vale, ja hi soc. Ja estic mort. Ui, però què heu fet? De què m'ha anat?
Home! No, tio! Oh! Ah! Havia matat el teu compi, ja. I'm a woman. Vale, ja et veig, et veig. Et veig. Oh! Merda. Què? Què, xulito? Mata. Ah, no, tio. Ah, sou uns merdes. Cuidao. Bombardazo. M'encanta el... No és que et mati, és que... Bé, així sí, n'has caigut davant meu. Que raro. Corre, que vinc. Ui, m'has tirat en braga. Ah, vaya dos, us heu anat a juntar. Els dos més viciats, poder. Segurament. L'Albert ja et dic jo que sí, i tu també, o sigui que... És l'Albert, és que no sé qui és l'Albert. Albert! Crec que és l'Albert. Albert, si ets l'Albert, salta dos cops. Ets l'Albert? No, doncs no és l'Albert, no salta dos cops. Doncs és el... No, sóc el Cigaló. Em mataran, tio. Obrim-nos les esquenes. Tu, estan a dalt com ratetes esperant, eh? Que sí que esteu a dalt. Confessa-ho, Gisín. No puc parlar. Bé, estic traient el cap i m'està veient. T'han trucat per l'esquena, eh? Ha baixat. No! Tio, sempre se m'acaba la recàrrega just se m'acaba la recàrrega, fill de la gran puta. Mira, l'he vist néixer. Joder, macho. Por. Estàs enxufat o què? Vas a pel meu company, Gisina, la traicionera, per l'esquena. T'estic seguint a tu. No, corre, Gisina, que no el mates, Ah, pues sí que l'has matat. Que cabron. No m'ha donat temps a matar-te. Hola, sí que ets dur, tio. Ah, ara sí. Pesat, el paio. Sí, deixa'm anar al xat. Jo no sóc que no em va. Bueno, és que has entrat al link? S'empieza de cero. No sé si pot entrar. Ah, em puc canviar d'equip, eh? Em puc passar a l'equip vermell, si vull. Ah, sí? Sí. Bueno, són i 25. 5 minuts més i vaig a dormir. Aviso. Vosaltres us podeu quedar jugant, eh? No, em sembla que també farem pensament. Ah, vale, un compi. On t'estàs, Gisín? On t'amagues? Acabo d'arribar. No em vulguis matar. Has tornat a pillar. I aquí darrere la columna. Vine. Vine, rateta! Sembla que encobria en Bowman, que l'he vist darrere meu. Com es pujava? Ja no me'n recordo. Fa tant que no pujo. Tio, no pot ser. Amb un tret no pot ser. És impossible. És que t'he vist passar. Ja, però amb un sol tret no pot ser. Perquè vaig amb escopeta. Ja, amb però... escopeta just a bocajarro. Bocajarro. Mira, l'he vist darrere la columna. Jo també. Oh! Quina cabron. Ah, m'heu tret... L'únic que em feia il·lusió que era matar-vos. M'ho malo, portes 23 morts. Sí, bueno. Joder, acabo de néixer i ja sento com matant el company.
T'has rascut? Tu estàs a baix? Sí. Estàs fet de campero, eh? Ah, m'havia equivocat, perdona. I què ha passat? Em vol maravillar. I ara... Ui! Que et follin, fill de la gran puta! I ara vaig a pel teu compi. Cuidado, company! Oh, quasi! He acabat la teva ratxa, eh? No t'havien matat, Marc. Ah, no? Que no. Cabra. M'has fotut en l'aire. Em hauria d'haver tornat loco com els jugadors pros. Esto no es un juego, eh? On te vas tan a dalt? Mor. No, sempre se m'acaba la recàrrega aquí, tio. Quin puto fàstic. Com pot ser que sempre se m'acabi amb tu? Mira, noi, perquè... Vinc a menjar-te. Aquí. Aquí, corderito. Mentre estan pujant la... Ah, quin fàstic de tio. Putos compenetrats. Tio Bowman, fa molt que no et veig. En Bowman està en modo sigiloso. Meu, meu. És que no ens veiem, ni us veieu. L'has sentit carregar, Jacint, el clatell? Que puja, que puja! Ah, quasi. Qui ha matat aquí? Ah. Ell m'ha matat a mi. A mi sí me atasca mucho, amb Bowman. Esteu super silenciosos, eh? No, és que jo estic carregant encara. Vale. Vale, ja he arribat. Ui! Què heu fet ja? Aquí, on esteu? Ai, tio, m'he equivocat. No pot ser, és que no ho entenc, tio. Bueno, són i mitja. Última vegada que revisc. Última vegada que pilles. M'estic passejant de manera molt sexy, o sigui que algun parany té que estar caient. Sí, ja t'estan caient. Hola, m'has bueno. Matat, tio. Apa. Amo malo. Bueno, gent. Un plaer. Per què ara ets petit? No sé, sempre me vas aixafant. No, no, jo no et vaig aixafant, es va convertir en sol. Un plaer haver jugat amb vosaltres, m'ho he passat molt bé. El pròxim dia més i millor. Hem fet una hora i mitja, que ja és bastant. Bastant més del que m'esperava, la veritat. I res, demà festa. Demà porteu-vos bé. Que vagi molt bé. Bona nit a tothom. I... Somieu amb els angelets i aquestes coses. O no, no sé. Que cadascú que foti el que vulgui, saps? Vinga, nanit, Albert, ens veiem. Molt malo, som bons. Nit. Sí que sou bons, cabrons. Ah, és tu, Albert, hòstia. Albert forever. Senyors, una abraçada i parlem. Que vagi bé. Sí.